El follet per Panamà era petit com un trigalet, però es passava tota la seva vida enterrant tresors. Fins que un dia se'n va cansar i es va voler buscar una altra feina. Amb el seu amic Curió buscaven feines, però no en van trobar, perquè feien fora. I van muntar un joc de mans i de màgia i de jocs, que ara fins ara encara ho estan fent. Ui, que se'm passa l'hora. Adéu, me'n vaig a llegir llibres. Pues no creo que hagas.